Georgia, Georgia, the whole way through. Com va començar la teva carrera a la música? Bueno, com a cantant. Com a cantant? Sí. Jo tenia 21 anys i em va sortir l'oportunitat de poder fer un vol al carrer i no la vaig desaprofitar. Va ser a la Plana, Badalona, i allà em vaig donar compte que això m'agradava molt. I a partir d'aquí vaig començar a anar a ajudar a grups de trios i així que feien casaments i tal, a ajudar. De vocalista també? De vocalista. I així vaig començar una mica a introduir-me en el món de los bolos, que es diu, no? Quin és el teu gènere de música preferit? El pop soul, això és el que més m'agrada, el funky, però també m'agrada... Realment, agradar, puc dir que m'agrada tot, perquè m'he dedicat, ja porto 30 anys sent cantant, i el tocar tants de gèneros en l'orquestra, al final t'acaba agradant tot. Què et va inspirar per convertir-te en cantant? Pues les artistes que veies per la tele, que com jo sóc dels 80, eren Whitney Houston, Tina Turner, tota aquesta gent que les veies i deies, uah, quins espectacles, m'agradaria això, no? I veure-ho més a prop, en els hotels, quan veies que hi havia una cantant allà que feia el seu show, pensava, ostres, és que almenys arribar aquí no serà tan difícil com allò altre, no? I així es va ser. Si t'agradava veure i dir, jo vull estar allà. Sí, jo vull estar allà. Això ho portes des que vamos, així. Què t'inspira a escriure les teves cançons? La vida. La vida en general. M'inspiro molt amb la vida, amb les meves experiències, sí, però també m'inspira molt la vida dels altres, les experiències de tothom que jo conec. Els ha passat alguna cosa i a mi m'afecta emocionalment. Sí, podríem dir que les teves lletres són com biografies d'altra gent. Sí, però de vegades de gent inventada, Inventada. Sí, és que jo ja et dic que tinc una imaginació desbordant. Com descriuries l'estil de la teva música? Bueno, alegre, que fa ballar. A mi, d'alguna vegada sí que dic, va, vull fer una cançó que transmetri doncs, més una mica de tristesa i ho faig, ja està. Però sobretot, a mi la música m'agrada fer-la per fer ballar, per fer moure el cul. Quina és la teva cançó preferida que tu has interpretat o que hagis escrit? La meva cançó preferida és I Wanna Dance With Somebody. I Wanna Dance With Somebody. Sí. I teva? És una cançó superdivertida. I teva? En tinc algunes quantes, però la que més m'agrada, jo la vaig titular Samba de Mar. Ella te mira, sonríe y se va. Encara no està disponible per escoltar-la. Hi ha dues versions. Hi ha una versió més llatina i hi ha la més popera. A mi m'acaba tirant més la popera. Té matisos brasilenys, Com creus que ha anat evolucionant la teva música al llarg del temps? Pues he anat aprenent moltíssim a composar i a no quedar-me tan estancada i a desenvolupar més les melodies i les lletres, que abans era tot molt senzill, molt comercial, doncs he après una miqueta a prolongar-me una miqueta més. Vale. Quin ha estat el teu repte més gran com a cantant? Pues fer la meva pròpia música i fer-me jo les cançons. Jo he fet musicals, he fet... Musicals també? Sí, he fet teatre musical, he actuat fent això, he fet jingles per la ràdio, he tocat bastantes coses, però fer-te tu les teves lletres, això és el repte més gran. És el que més costa com a músic? A veure, hi ha gent que no li costa i que ho fan de seguida, jo no, jo trigo una mica, sí. Vale. Quina ha estat la teva col·laboració, si és que has fet alguna, la que més t'hagi agradat? Bueno, algunes vegades he fet coros per altra gent. Potser no era tant una col·laboració com si el lloc que vam anar, que era el Palau Sant Jordi, i li feia els coros amb un noi, un cantautor, es diu Lluís Alba. Li vaig fer els coros amb ell i jo tenia 28 anys o 22, era molt joveneta, però em va semblar, veient-me
allà amb les pantalles aquelles tan grosses que posen, que havia actuat la Montserrat Caballé feia 2 minuts, doncs per mi allò va ser com d'aquelles coses que dius, uau, ojalà pugui fer això amb la meva música, no? Clar. Quina és la teva opinió sobre la indústria de la música actual? Per exemple, ara mateix en el top 1 a Espanya està Quevedo. Sí. Aquest estil de música et convenç o...? No, però perquè és una mica el reflexe de la societat que hi ha ara. Si la gent està desmotivada i està amb el plan de les lletres que diuen, doncs això és el que demostra aquesta música. Al final és el reflexe moltes vegades de la societat que tenim en aquest moment. No va amb mi. No va amb tu. No. Quin és el teu plan de futur com a músic? Com a músic jo és triomfar amb les meves cançons. Que no sé si ho faré, però bueno, ahí estamos, no? Estic provant, a veure, primer de tot haig d'estar jo convençuda, si vull convèncer els altres. Llavors doncs, estic investigant, estic en el procés. Tinc moltes cançons, moltes i de molts estils. Alguna ha lograt estar en una discogràfica, com un grup que es diu Indian Club, aprofito per dir-ho. I si no pago ja ho faré, si no arribo a fi de mes. I que allà tinc cançons meves i cançons d'un altre compositor que ens hem ajuntat i hem fet un producte que està una mica barrejat entre els seus gustos i els meus. L'escoltat està bastant guai, Bueno, és molt fresc. Molt guai. És d'allò que tinc jo de fer moure el cul, no? Sí. Per ballar. Però el meu registre de composicions no s'acaba aquí. No, clar. No, tiro per altres bandes també. Creus que els bolos que tu fas et dona visibilitat de cara al públic? Et donen una certa visibilitat ara que tenim les redes socials. Exacte. Amb l'internet, doncs, la veritat és que jo no soc de l'era de les redes socials, no m'he interessat gaire, cosa que està molt malament, però m'he donat compte que la que ho he posat a les redes socials, de cop i volta, tens uns de seguidors que dius, no m'havia imaginat que realment funciona. Són importants, molt. I creus que la feina que fas et permet viure tranquil·la? Bueno, em permet viure. Nosaltres vivim només d'això i pots viure. Tranquil·la no vius mai. No. I menys amb la música, no. No, tranquil·la no. És una feina com la dels actors que té pics. Pics d'estar molt bé i de cop i volta doncs, no passa res, o com ara que hi ha hagut la pandèmia, això ha sigut un daltabaix per tots. Però després, quan et remuntes, doncs, vas bé. És una feina que costa molt de recuperar-te amb una crisi, més que les altres, per entendre'ns. Però que quan estàs tenint feina, estàs superbé. No. Però ja està bé. Ja està. Ja està. Doncs moltes gràcies, i tant. Molt bé. És bona tant si és de dia com si és de nit. Primera pregunta, Vale. Com vau començar en el món de la producció musical? Com o quan? Si vols respondre a les dues, com i quan? Un no comença al món de la producció musical, un comença sent músic o tècnic, vale? La producció ja és més que músic i tècnic. La producció musical ja engloba molts coneixements. Tens que conèixer de música, tens que conèixer de tecnologia, d'informàtica musical, de microfonia, de mescla, vale? I a partir d'aquí. En el meu cas, jo crec que una cosa va anar venint des que jo soc músic, que sempre m'ha agradat veure els botons de les taules de mescles, com funcionaven. Un dels grans defectes que tenen els músics, que cada vegada s'està solucionant, és que solament volien aprendre a tocar el seu instrument i res més. I això els tanca a moltes possibilitats d'obrir-se a creacions. Si tu, a part de tocar el teu instrument, saps com variar el so i com treballar el so, doncs comença a fer-te de productor. Actualment tothom es diu productor, perquè a vegades amb un ordinador pots fer, sense saber molt de coneixement de música, fas mescles, enganxes per altres coses i ets un productor. Es juga amb el gust. Però bueno, un productor és precisament que saps una mica saps de música, saps de tecnologia, de gustos musicals, vale? O sigui, bàsicament no vas començar com a productor com a tal, sinó que vas ser músic. No. Ara t'ensenyen això que diu, producció musical. És una mica error, però bueno. La segona pregunta. Creus que la música és important perquè una societat sigui sana? Vull dir, si la música ajuda... Ja no la música, la cultura. O sigui, si es treuen la cultura,
que és la música, o tot que és art, ens treuen la vida. Si no tenim cultura, som pitjors que un animal. Sense cultura som animals que mengem, creixem i morim, res més. La cultura ens dona matisos a la vida. A l'amor, al llegir, la música. Si mesclem diferents arts dintre de la cultura, sabrem més, o sigui, tindrem més matisos. Sense cultura, sense música, no som res. Creus que hi ha una funció llavors clau, no? Que és fer-nos més humans, més que amb la música, amb l'art. Sí, és que clar, jo quan m'agrada parlar d'art, no? L'empresa meva es diu Soy Art, imagina't. M'agrada per això, perquè tot va junt. La demostració de que la música i l'art són molt importants ho van tindre fa poc amb la pandèmia. Ah, clar. Sí. És quan més es va utilitzar l'art. Els balcons... Quan estàvem sols tancats en una habitació, que ens quedava poquet a fer, no? I vam utilitzar l'art, es van gastar tant el cine, la música, la creació artística, quanta gent es va canviar l'habitació de la casa, que al final és fer art també, és crear. Tothom ho va fer, tothom. Qui no es va posar a fer cuina, que també per mi és un art. Vull dir, és el que ens va salvar, de tornar-nos bojos a l'art. Quines característiques ha de tenir un artista perquè a vosaltres us interessi treballar amb ell? Característiques són molt. La qüestió és que atraigui la gent. Que traigui. Sí, perquè fixa't actualment la música, anys enrere, o llegies una partitura o no podia ser músic, no? Molts anys enrere tens que ser músic tenia que estudiar, molts anys, i tenia que interpretar, però al final sempre arribàvem al mateix punt, arribar a la gent. I per què un músic que té molts anys de carrera, el que sigui, no ha sortit de ser professor, i un músic que ha aprendido en casa tocando la guitarra, de la que te pego, fot-li cops, a la que toca la guitarra t'emboba. A mi em va passar aquí amb un bailarí molt conegut, no? Jo no coneixia molt l'art del flamenco i va vindre a gravar aquí un videoclip, un bailarí que volia cantar i ballar. I jo, jo soc molt de la música, lo del ball, pues, no ho entenia gaire. I va portar uns ajudants, es van posar a gravar primers ajudants, zapateau. I dius, bueno, vale, bien. I quan aquest senyor va pujar i va fer el seu zapateo, tenies que veure tots els que havíem aquí dintre embogats. Màgia, duende, el que diuen, no? Com el flamenco, no? Pues és que busques, que transmeti alguna cosa. A vegades un està assegut i un simple somriure, o sigui, et fa transmetre. Hi ha gent que enganxa, hi ha artistes que enganxen, com aquella que enganxa, hi ha artistes que per molt que toquen sons virgueus tocant la guitarra o el que sigui, no et diuen res. T'ha de dir alguna cosa. Quin creus que és el percentatge aproximat, no cal que sigui exacte, dels artistes que us han vingut, que facin música catalana? Aquí, precisament aquest estudi de rock en català, jo he tingut un 15%, com a molt. I molts d'aquests que feien català, els primers començaments, el seu primer disc o que fos, molts anaven amb por i a vegades feien com alguna cançó en castellà per si de cas. O a vegades ha passat al revés. Algun artista nostre que havia fet tot el disc en castellà i li van dir a la discogràfica, fes alguna cançó català. I la que va arrasar va ser en català, per dir tot el castellà fora. La música no té idioma. Jo, amb les meves produccions que faig jo, amb la meva gent, el meu equip, a mi m'agrada fer-ho en molts idiomes. Si la meva cantant que està fent aquell disco, l'intèrpret, sap parlar o sap cantar en anglès, francès, català i castellà, la mateixa cançó, a mi m'agrada molt adaptar-la a tots els idiomes. La gent quan va pel carrer va la seva bola com tothom, ballant rient, pensant que ningú els està veient. El problema no és cantar, per mi no és cantar en català o en castellà, a vegades és una qüestió política. Per què no puc anar a cantar en català a Txecoslovàquia? Hi ha molts cantants d'aquí que a França, per exemple, arrasaven molt, o fora d'aquí han cantat en català i ha funcionat. M'entens? A l'idioma en què tu vagis a cantar no té que ser un... Si la música és molt bona, no té que ser un impediment. De fet, ara la gent jove d'ara coneix molt en anglès, perquè normalment molt, però fa 30-40 anys enrere tu cantaves cançons dels Beatles, no cantaven, feien que cantaven, Filopio, no sé què volia dir,
tu eres un fan dels Beatles i no teníem ni idea del que deien. Però tu ets un fan dels Beatles, ¿vale? Sense saber què deien. I després, amb els anys t'enteres que Yellow Submarine estava parlant d'algú raro. Ara, la gent jove veig actualment que les lletres són molt importants. Sí. Clar, però que tenim una edat i no dominem molts idiomes fora del nostre català-castellà, doncs dius, hòstia, vaya pallissa de cançó. Però si aquesta cantant és la hòstia, no? I dius, que deu dir alguna molt maco, però com que no ho entenc. I veig que abans tirava més de les melodies, de les melodies repetitives, més per dir rotllo Beatles, ¿vale? All you need is love. All you need is love. All you need is love. Love. Vull dir que el del català, per això et dic, el tant per cent en català, és que tothom, si volgués, tothom pot fer coses en català. Saps què passa? No és una qüestió de cantar en català, és el mercat que abarques. El castellà el parlen milions de persones i t'obre un mercat molt gran. Tens tota Llatinoamèrica, tens Espanya, tens Estats Units, que als Estats Units crec que parlen més en castellà que en anglès. Vale? Tens un gran mercat. Ojo, que a la inversa també t'ho dic, a vegades un lloc més petit el tindrà menys competència, també pots, si cantes en català i ho fas superbé i tens el teu mercat tancat, també pots viure d'això, no? Vull dir... Heu tingut últimament, no dic en els últims mesos, però sí que en els últims anys, alguna producció de música en català? O ja no tant com abans? És un estudi gran de gravació. En els últims anys, el món de l'estudi de la gravació, tothom a casa amb un ordinador pot gravar-se un disc. Sí. I sonant de collons, també. Vale? Aquí hem vingut a gravar gent, sobretot músics. Gent que vol treure un molt bon so. Cosa que no pots arribar a fer mai a casa. No sé, sobretot instruments acústics. Si vols gravar una bateria real, aquí sonarà bé, a casa no sonarà, vols gravar una bona guitarra, sobretot trompetes, metalls, tot el que és música llatina, per exemple. Tota la salsa i tot això és un estudi que es gravi superbé. Hi ha gent que grava aquí. El català, poca salsa hi ha. I el que estan utilitzant molt són samples. Samples són coses ja gravades. Per això aquí he gravat pot rock català perquè tampoc, no és que sigui el cas, però són coses que fan a llocs, són produccions senzilles. Gertrudis no van venir? Em sembla molt... Sí, inclús com Gertrudis, però estem parlant últimament. Sí, Gertrudis va gravar, però la Gertrudis fa anys que va vindre a gravar Gertrudis aquí. No sabia Gertrudis fa uns anys. Això és per si fa falta alguna guitarra. Tens una àmplia gamma de guitarres. Continuem. Tot d'amplis de guitarra per si em fa falta algun. Sí, aquí quan entrem tot aquest estudi sou ja i els tècnics. Hola, bon dia. Maria... La sala gran. Sí, el disc. Hi ha gent, clar, estem parlant de Gertrudis dels començaments, el tercer disc, però clar, era l'època que les discogràfiques també tenien molta força i venia i portava la discogràfica aquí i buscaves sonoritat. És que avui en dia al final estàs escoltant les músiques amb uns auriculars, bueno, amb uns auriculars encara diria, vale, és que escoltem la música amb l'altaveu d'un mòbil o d'un ordinador, calidad, no sé si la bona, no, és que no ho sé, no? I per últim, ja per acabar, del que has fet tu, el que estàs més orgullós d'haver fet. És que per mi totes les produccions són com fills. Ara diré quin és el teu fill preferit. Clar. Jo, la meva forma de treballar, li poso carinyo 100% a totes les feines que faig. Si no, prefereixo no fer-les. Si no hi ha una que dis... Buah, és que aquesta és... No, perquè una cosa és que el resultat musicalment, quan venen, dius, la cançó és molt maca i guai, però després tu li dones la teva cullerada, el teu so. I a totes intento posar el millor possible dintre de la música que em porten. M'han vingut cantants, entre cometes, per dir-li cantant, que dius, com arreglo això? I has de posar més i al final l'acabes convertint en aquell tio que no sabia cantar, vas veure que rapejava molt bé, diu, no cantis més, ara rapea, i de cop i volta, i musicalment no era el millor com podia ser un Gertrudis, una gent que ja és coneguda, però m'encanta, com a productor, m'enorgulleix molt, saps? Em dona molt d'orgull haver transformat aquell nadie, que era un don nadie, amb algú que
que era mig escoltable. O sigui que no... Jo crec que tot li pots molt de carinyo tot. Pues ja està. Vinga, la cosa del Barça, avui més català ja.